quan va obrir va ser per necessitat del meu besavi, que era editor del tema de teatre, i ell doncs era editor, era escriptor fins i tot de teatre, i aleshores dins necessitava un local on poder vendre els seus productes. També divulgava el teatre i el que es va donar és que el fet de voltar, va anar coneixent molt la geografia de Catalunya. Això va transmetre-ho al seu fill, el Joan Quera, que aleshores ja aquest va fer tota la transformació de la botiga i es va especialitzar únicament en muntanyisme. La veritat és que som anteriors a molts clubs i a federacions d'aquí a Catalunya. Vull dir que sí, formem part de la història de la muntanya. I avui en dia hi ha molta més gent que va a la muntanya, però potser menys documentada del que haurien d'anar. El que realment es fa indispensable per anar a la muntanya és un mapa, un bon mapa topogràfic, que et doni la possibilitat d'improvisar, de moure't, de saber on va aquell camí o d'on has sortit. Vull dir, és això, és la feina, vull dir, l'eina bàsica per anar a la muntanya. Què em dius? Internet? Internet està bé. És una gran eina, eh? Vull dir, jo la utilitzo per milers de coses. Ara, de vegades prefereixo tenir un bon mapa imprès on em pugui desplaçar d'un lloc a l'altre del mapa amb una girada d'ulls. Jo aquí no em falta de res. Motivació, me la busco jo mateix. Vull dir, la feina també me la busco. Avorrir-me no m'avorreixo, no.